Quin mal de panxa i quines ganes d'anar al lavabo una altra vegada. Mare, he fet 3 caques líquides i no em trobo gaire bé. Ostres, Leli, avui millor no vagis a l'escola, que potser tens diarrea. Pare, tinc moltes ganes de vomitar. Avui he anat 5 cops al lavabo i la caca era molt líquida. Waldo, tens gastroenteritis. Si estàs malalt, és millor que et quedis a casa fins que et recuperis. Pare, mare, tinc ganes de vomitar. Em fa mal la panxa i la caca avui era molt líquida. Sam, segurament tens una gastroenteritis. Avui menjarem molt sa i hauràs de beure molta aigua per evitar que et deshidratis. Els nens i les nenes de l'escola estan amb vòmits i diarrees, i tots a la vegada. Què deu estar passant? Vaig a investigar. Ximplet, el meu pla ha sortit de meravella. Què has fet aquesta vegada? Amb la doctora Tremenda hem demanat ajuda a en Rota i en Coli i hem provocat que la majoria dels infants estiguin amb gastroenteritis. Tots amb vòmits i diarrees. Vam anar a una festa i vam posar gèrmens a alguns aliments. Llavors, els infants se'ls van menjar sense adonar-se'n i ja els tenien dins el cos. A més, alguns infants no rentaven les mans després d'anar al lavabo. Així que, bum! La majoria contagiats. Hola, Medi! Hi ha molts infants amb vòmits i diarrees des d'ahir. Saps què pot haver passat? Pel que m'expliques, sembla que tenen una gastroenteritis. Anem a investigar les seves caques. Agafarem una mostra i veurem què hi ha. Són en Rota i en Coli fent de les seves. I això? Què vol dir? Doncs en Rota és un virus i en Coli un bacteri que poden donar infeccions com ara gastroenteritis. Els virus sempre provoquen infeccions, però la majoria no tenen un tractament per curar-nos, sinó que és el nostre cos que lluita contra ells amb el sistema immunològic. En formen part d'aquest sistema els limfòcits i els anticossos. En canvi, els bacteris són diferents. Són éssers vius. Alguns provoquen infeccions com el pneumococ, el meningococ o l'estreptococ piògenes. Però d'altres ens ajuden a estar bé. De fet, a l'intestí tenim molts bacteris que ens ajuden a completar la digestió i processar els aliments que hem menjat. Són els que conformen la nostra microbiota. I què podem fer quan els bacteris provoquen infeccions? Com ho podem diferenciar? Doncs en algunes ocasions, si ens trobem molt malament o portem molts dies malalts, haurem d'anar a la metgessa per veure què pot ser. I en algunes infeccions bacterianes ens hauran de donar antibiòtic.
D'antibiòtics n'hi ha de diferents i cadascú serveix per bacteris diferents. Però recordeu, els antibiòtics no curen els virus. Els antibiòtics els ha de donar un metge o metgessa. I sempre hem de prendre tota la pauta que ens han prescrit. Moltes gràcies, Medi. Anem a veure els infants i explicar-los que aviat es trobaran millor. Nois i noies, en uns quants dies de menjar saludable i beure molta aigua us trobareu molt millor. El vostre cos està lluitant contra la infecció. Nosaltres anirem a veure l'escorbut a fer-li una gran reganyina. Escorbut, com li has pogut fer això als infants? Els pobres es troben malament i no paren de vomitar i fer diarrea. Ets molt dolent. És un plat rodó. Els nens i les nenes malalts i jo disfrutant. Oh, que malament em trobo. Em fa molt mal la panxa. Segur que tu també t'has contagiat. No es pot ser tan dolent. No ho tornaré a fer. Me'n vaig corrent al lavabo. Que bé que ja ens hem recuperat. Sí, Waldo, quins dies hem passat. Hola, noies i nois. Com me n'alegro que ja estigueu recuperats. Recordeu que hi ha infeccions que les podem prevenir, rentant-nos bé les mans després d'anar al lavabo, abans de menjar o després de jugar, evitar compartir estrès de menjar i beure amb la resta, o posant-nos les vacunes. I fins aquí una nova aventura del Capità Vitamines i les seves amigues i amics. Espero que us hagi agradat. Aviat tornarem amb vosaltres. Adeu!